¡Se llama patriarcado! ¡Es un patriarcado! ¡Se llama patriarcado! Mira, que pasa, mira la más bonita, que no te la mezclar, así, la rica, Sí, por lo menos no porque tienes de comercial. Y así, si hacen muchos regalos. me termino de hablar.
Moltes gràcies per venir com cada any. Volem dir que, com cada any, aquest acte serà traduït en llengua de signes per Nana Rosa per fer-ho accessible a dones sordes. I ara passarem a llegir el manifest del moviment feminista de Mallorca del 25N de 2024. La violència de gènere no és un problema que afecti l'àmbit privat. Al contrari, es manifesta com el símbol més brutal de la desigualtat existent en la nostra societat. Es tracta d'una violència que es dirigeix sobre les dones pel fet mateix de ser-ho. Així comença la redacció de la Llei de Mesures de Protecció Integral contra la Violència de Gènere, una llei que enguany compleix 20 anys, tot i que sembla que com a societat no acabam d'assumir aquest primer paràgraf. Per això, i desgraciadament, encara és freqüent sentir dir que la violència no té gènere. I bé si en té. Tampoc sembla que s'acaba de tenir clar quin és el significat de la paraula integral. Integral vol dir que integra tots els elements. Per això no s'entén de cap manera que l'actual llei insisteixi a deixar fora la violència exercida més enllà de l'àmbit de la parella o de l'exparella. És urgent revisar els criteris oficials que exclouen tantes dones que són igualment víctimes de la violència masclista. La finalitat d'aquesta llei, com s'explica en la seva redacció, és prevenir, sancionar i erradicar aquesta violència i prestar assistència a les dones, als fills i filles víctimes. Però poc s'ha fet i poc s'està fent en prevenció. I la qualitat de l'assistència que el sistema ofereix a les víctimes és deficient. Com a mínim, molt en fora de les expectatives que genera la paraula integral. Falten els recursos i falta la voluntat. I la veritat és que necessitem tones i tones de voluntat política i social per erradicar el masclisme, que és l'arrel de la desigualtat i la base de la piràmide de les violències masclistes. Una piràmide amb una cimera molt visible que se concreta amb 42 assassinats comptabilitzats enguany, 1.287 des que hi ha registres, i amb una base invisible, però imprescindible per arribar a unes xifres anuals que escarrufen. Tot això sense oblidar que en l'àmbit estatal, Balears lidera la taxa de víctimes de violència de gènere. De fet, duplica la taxa estatal d'agressions. Basta fer una ullada a qualsevol diari qualsevol dia per ser testimoni del degoteig constant de notícies relacionades amb homes que abusen, agredeixen o violen dones i nines. Vivim envoltades d'agressors i d'agressors n'hi ha de tots els colors i tipus d'ideologies. Casos recents com el de Pelicot a França i de més propers com el de Rejón o els empresaris condemnats per prostitució de menors a Múrcia o demostren. Denunciem també el tractament pervers que fan els mitjans a l'hora de cobrir aquestes notícies, alguns des de l'espectacle i el sensacionalisme, d'altres empatitzant abans amb un possible agressor que amb una possible víctima. Les dones ja estan fartes que ens qüestionin i posin en dubte el nostre testimoni quan fem una passa endavant i verbalitzem una situació de violència. També en el nostre entorn. Si moltes decidim no denunciar, és perquè no podem confiar en aquest sistema judicial que continua ple de perjudicis i amb dinàmiques que acaben revictimitzant les dones que hi recorren. Per això, ara més que mai,
Germana, jo sí te crec. Perquè una de cada 4 dones han patit o patirem violència sexual en algun moment de la nostra vida. Un altre criteri per mesurar el nivell de protecció institucional que tenen les dones víctimes és prestar atenció a qui les atén i en quines condicions ho fan. Bon moment per denunciar que les treballadores dels centres d'atenció i cases d'acollida tenen condicions laborals precaritzades. Moltes estan contratades per empreses i perceben un sou més baix que les empleades públiques. A més, pateixen de sobrecàrrega de treball. Ens demanam si no hi ha protocols de cures per a elles davant de la càrrega emocional que comporta la seva tasca. Perquè el deteriorament en la seva salut psicològica i física que produeixen aquestes condicions és evident. I això té nom. És violència institucional envers les treballadores. La llei de violència de gènere interpel·la l'àmbit educatiu a desenvolupar eines que fomentin la igualtat entre l'alumnat. I nosaltres ens demanam per què 20 anys més tard encara no s'han implementat programes de coeducació eficaços. Perquè les enquestes ens presenten un augment d'actituds masclistes entre el jovent, perquè les agressions sexuals entre els joves està augmentant i el consum de pornografia es fa cada vegada a edats més primerenques. La llei també interpel·la els mitjans de comunicació, perquè n'hi ha alguns. I l'àmbit publicitari, acabar amb els estereotips i 20 anys més tard continuam com en els anys 90. Una pressió estètica brutal. Promoció de la imatge de dones subordinades arreu. Un tractament clarament masclista en relatar i analitzar notícies sobre violència masclista. Està clar que queda moltíssim per fer i que les dones haurem de lluitar per no perdre drets aconseguits i ser capaces de conquerir-ne de nous. Enguany el nostre cor està especialment amb les companyes valencianes, perquè sabem que en situacions de catàstrofe sempre augmenta la violència contra les i els més vulnerables, les dones i els infants. També sabem que recaurà sobre les seves espatlles molta de la feina de reconstrucció i de cures. Des d'aquí els volem enviar tota la nostra solidaritat i afecte. No esteu soles. Per tot això i per més coses que no caben en cap manifest del món, sortir al carrer aquest 25 de novembre continua sent necessari. Tot i que a vegades sembli que fem una passa endavant i dues enrere, companyes, no defugim i alcem la veu. Cridem juntes una vegada més que fins que això no s'arregli ens tindran en peu de guerra, que som aquí per salvar-nos la vida i que no abandonarem mai aquesta lluita que és la de totes, de les d'aquí i de les de més enllà, de les iranies, afganes, palestines. Només juntes podrem acabar amb el terrorisme masclista.